Continuem en el magazín de dilluns de 9 de maig i, com els havia dit al començament del programa, ara ens n'anem fins a la platja de Piles, concretament al restaurant Gloria Mar. I és que el seu cap de cuina, José Colomar, ens dona una nova lliçó del seu saber fer i la seva mestressa en la cuina, i és que està innovant amb el peix i l'arròs. Anem a veure-ho. Al meu costat ja tenim a José Colomar, cap de cuina del restaurant Gloria Mar. José, moltíssimes gràcies per rebre a l'equip de Tele7 a Fort. Un plaer, com sempre. Vuitena edició ja dels encontres gastronòmics, així al restaurant Gloria Mar, tot un referent pel que fa a gastronomia a la nostra comarca. Però no són els únics encontres o jornades gastronòmiques que realitzeu al llarg de l'any, perquè també de febrer a març vau fer la cuina de fusió, i la fusió japo-mediterrània, també a l'octubre les jornades de boletus, i aquests són, diguem, els tradicionals, on utilitzeu els productes típics d'ací, com són el peix i l'arròs. Sí, la veritat que intentem durant l'any fer diverses activitats i ja fa un parell d'anys que fem en octubre, novembre, una jornada centrada principalment en els bolets, que és quan és temporada. Enguany hem introduït la cuina fusió japonesa mediterrània en febrer i març, que va ser un èxit total. I en maig el que fem és sempre els típics encontres gastronòmics, que enguany és l'octava edició, i el que fem centrar sempre és en els dos productes estrella d'ací de Gloria Mar, que són el peix i l'arròs. I des del passat dia 12 i fins al 7 de juny, de dilluns a dissabte, si no m'equivoque. Sí, en efecte, des de vam començar el dilluns, dia 12, i acabarem el 7 de juny, i el que fem és de dilluns a dissabte, a migdia, i les nits sempre per encàrrec, també podem fer el menú este, i pues ja el dic, anem a fer dos quinzenes, diguem, anem a dividir-ho en dos quinzenes. Les primeres dues setmanes és un menú degustació, tot de peix i arròs, com ha dit abans, i les dues últimes setmanes serà un menú completament diferent, on l'estructura de menús són un snack de benvinguda, i després n'hi ha quatre plats on els protagonistes són el peix i l'arròs. En alguns el peix és el component principal, i en un altre el peix funciona com a guarnició i el component principal és l'arròs. És a dir, el primer menú degustació seria del 12 al 24 de maig. Et sembla si comentem una mica els plats per a fer la boca aigua en casa a la gent? Pues sí, el que estem fent ja esta setmana és un snack de benvinguda, i després comencem fent un poc com la japonesa mediterrània funciona molt bé, fem un guinyo de travegar i es comencem en un maqui d'atún, tomaca i algues, i un nigiri de gamba al ajillo, que són dos plats que van funcionar molt bé, doncs repetim, perquè sempre n'hi ha algú que no ha pogut tastar-ho. Després continuem en una arròs moluscada, en berberecho, mejillón, bueno, clòxina de el terreno, en navaixes, un toc cítric, la veritat que molt bo, acabat en un escabetxe, ¿vale?, una maionesa d'escabetxe. Després continuem en un arròs clorofila de calamari, coliflor i espinaques, on juguem és un poc en el color, ¿vale? Intentem tots els plats pues, donar-li cada plat un color diferent a l'arròs, també perquè no sigui tan monòtono i tan avorrit. I després acabem en un arròs amb un jugo de cigales molt potent, la veritat que són plats que estan funcionant molt bé, i acabem en un arròs en llet. No és el típic arròs en llet, perquè si no la gent ja no podria menjar tant d'arròs. En juguem un poc en el coco, el mango, és un arròs en llet un poc diferent, que va cremat en una pala, com si fos una crema catalana. La veritat que està funcionant molt bé i és molt lleuger. Així al Gloria Mar sempre sabeu donar-li aquest toc més creatiu i més exòtic, i tu fas de l'ell. Quan pensem que ja no es pot innovar més a la cuina amb l'arròs i el peix, una altra demostració del vostre saber fer. Sí, ja el dic, el que intentem és sempre fer alguna cosa diferent per eixir un poc de la rutina i la monotonia que suposa anar sempre al restaurant i sempre menjar el mateix. Entonces, què volem fer? La gent així, pues, l'arròs, la veritat que sempre mengem igual, l'arròs a banda, l'arròs en caldero, i el que juguem així un poc és en la varietat de l'arròs, el color de l'arròs, donar-li un sabor un poc diferent. Són plats que normalment no el trobes en la carta durant l'any, i ens centrem més esforços en aquestes setmanes, i el que li apliquem és pues, un poc el coneixement, els estudis i tal, per donar una cosa diferent. I ara fem repàs, José, a aquest segon menú degustació que estarà disponible del 26 al 7 de juny. Sí, en el segon apareix
a tres tipus de productes, com una ensalada de vieires, on també porta un poc d'arròs, però ja com a guarnició. Després tenim un arròs en tomaca seca, un pesto d'albahaca i tonyina fresca, en ventresca d'atún, que també està molt bé. De fem un nata, un risotto, carnaroli en tripes de bacallà, en setes, molt cremoset. I per últim un arròs venere en una caballa del Mediterrani, que funciona també com una ensalada, no? Sempre estem jugant on el peix a vegades és, com ha dit abans, component principal i a vegades funciona com a guarnició i viceversa, saps? Per a que la gent no siga el menú tot arròs i a vegades pues, l'arròs tinga una presència, diguem, testimoni, no? I tot a uns preus raonables, amb productes de qualitat i tot casolà. Sí, la veritat que és un preu tancat de 30 euros, on inclou el pa, cafè i aulla. La bodega, la veritat que va a part, però n'hi ha que tindre en compte que estem tractant tot productes frescos del dia, n'hi ha molt de coneixement aplicat i tota la gent que està venint, al final, jo crec que ho troba una relació qualitat-preu molt ajustada. José, i ara que ja coneguem el menú, has fet la boca aigua, no sé si ens convidaràs i ens obriràs les portes de la cuina per a que vegem com ho prepareu tot per al servici i que vegem com no el resultat final d'aixòs plats per a que la gent s'anime més si cap a vindre així al restaurant Glòria Mar a gaudir d'estes jornades. Et sembla? Clar, faltaria més. Anem a veure com acabem alguns platets. Molt bé, doncs anem cap a la cuina. Anem a emplatar el que és el plat primer del menú d'esta setmana, que és el maqui d'atún, tomaca i algues, i en companyia d'un nigiri de gamba al ajillo. Este serà un dels plats on l'arròs té un protagonisme testimonial, on el plat principal, diguem, el producte principal del plat és el peix. En este cas tenim una cola de gamba, cola de carabineros, per ser més exacte, i on tenim els maquis de tonyina fresca, en algues i tomaca seca. Val? Lo que fem és posar els maquis, disposar-ho, després acompanyem la cola de carabinero, està marineta en un oli d'all i l'acabarem en una maionesa de gamba al ajillo mateixa. És un plat molt fresquer per començar, acompanyem en un poc de jengibre encurtit, que és el que estem posant ara, i li posarem una punteta també de wasabi, que va molt bé per a tot el... La cuina és el que són sushi i ho acompanyarem sempre en un poquet de soja. Li posem els palillos per menjar sushi i ja es fa la combinació de pues, jengibre, wasabi, soja. Però el que volem destacar principalment és el producte. El producte, com veieu, estem treballant una gamba molt bona i un atún fresc. Després del plat de sushi, continuarem el menú en un arròs, una moluscada, on porta berberecho, clòtxina, porta una maionesa d'escabetxe. És un plat molt fresquet i que funciona molt bé. Tenim l'arròs fet ja, pràcticament acabat. El mantequem en un poquet d'oli d'all i julivert. El que fem és mantecar l'arròs en un poquet d'oli, all i julivert i ja ens disposem a emplatar-lo. És un arròs que té una textura cremosa, no volen ni que siga sec ni que siga caldós. Vale? Com comproveu, és un arròs cremoset. Després el que fem és añadir-li una maionesa d'un escabetxe tradicional en un toc de vi de Jerez i l'acabem en una corfeta d'una llima que hem escaldat dos vegades per donar-li el toc cítric. I ja tindríem el pla de moluscos acabat. L'arròs de moluscada. Esta primera setmana acabem el menú en un postre. És un arròs en llet, en coco i mango. El que fem com ja és el quin plat, l'arròs té també una presència testimonial i el que fem és jugar en el cremar-lo en pala, com una crema catalana, jugar un poquet en els sabors i com veureu queda un postre molt fresquet i la gent quan li dius arròs en llet s'assusta un poc, no? Perquè després de quatre plats d'arròs, un arròs en llet, així l'arròs en llet té presència en el plat, però és com si fóssim una guarnició. El que fem és disposar en el fons del plat una crema de mango i fruta de la passió. Col·loquem un disc que hem preparat d'arròs en llet, cremat en pala,
ho acompanyem en un gelat de coco, ho acompanyem en uns daus de mango, de fruta natural, i li donem el toc fresc i un poc de color en una fulleta de menta. I així, així tenim un postre fresquet i que arredonís perfectament el menú d'arrossos i peix. Bueno, José, per si a la gent no li havia quedat clara la entrevista, ara sí tenim l'exemple gràfic i sí que si ens has fet la boca d'aigua, qui veig estos plats i no vinga al Glòria Mar és un pecat. Això esperem, que s'agarre gana i que vinguem per casí, mos queden al telèfon. Aleshores, tots convidats al restaurant Glòria Mar per gaudir d'esta 8a edició dels Encontres Gastronòmics i, com no, dels dies de peix i arròs, que ens ofereix així José Colomar en el seu restaurant Glòria Mar a la platja de Piles, amb unes vistes increïbles i un menjar de primera qualitat. Moltíssimes gràcies, José, per haver-nos rebut. Gràcies a vosaltres, com sempre. Doncs nosaltres ens acomiadem així, demà ja torna la companya Purinaya. Ha estat tot un plaer acompanyar-los estos dies. Ens veiem demà, gràcies per estar ahí. Adeu!